Hola, què tal? Soc la Núria de la Màgia dels Llibres i avui us porto la llista de llibres que han arribat a casa d'una manera o altra durant el passat mes de setembre. Comencem! Els primers llibres que us porto són els de 5 d'una mateixa autora, l'Elena Ferrante. Per una banda, el seu últim llibre, La vida mentidera dels adults, editat per La Campana, i que vaig agafar la traducció en català. Sempre que puc prefereixo les traduccions al català, tot i que no tinc cap problema amb llegir en castellà. En aquest cas, jo havia llegit L'amiga estupenda, L'amiga genial, perquè l'havia llegit en català per un club de lectura d'autors italians. No havia llegit res de Ferrante i, tot i que la seva manera d'escriure no m'acaba d'atrapar, la història em va agradar molt. Vaig decidir que aquest no forma part d'aquella col·lecció, d'aquella sèrie, i vaig decidir provar-lo. Encara no l'he llegit, no puc dir res. Però aleshores me'n vaig anar de vacances i sempre que vaig de vacances entro en una llibreria. En aquest cas me'n vaig anar uns dies a Andorra i vaig entrar a una llibreria que hi havia en un dels centres comercials. I em vaig trobar amb tota la saga de L'amiga estupenda en castellà. Jo havia llegit el primer en català i ja dic, tot i que la seva manera d'escriure no m'acaba d'entusiasmar, sí que el retrat que fa de la Lemú i de la Lila em va agradar molt, sí que el retrat que fa del Nàpols d'aquella època em va enganxar, amb la qual cosa, després, parlant amb una altra blogger, em va dir que amb ella li havia passat el mateix, després us deixaré per aquí dalt el seu nom, i que, bueno, que s'havia acostumat a la manera d'escriure de la Ferrante i que la història era potent. Després també vaig veure un vídeo que va fer Jan de Trotalibros, també us deixaré per aquí de l'enllaç en el seu canal, on parlava de tota l'obra de Ferrante. I una cosa i l'altra em van anar animant, total, que aquest mes he comprat 5 llibres de l'Elena Ferrante. Només tinc llegit L'amiga estupenda, el tinc llegit en català, L'amiga genial, però lògicament ja que els comprava, jo l'havia llegit en digital, baixat de la biblioteca, ja que els comprava tots. Tenim l'enllaç de la ressenya al blog, que el vulgui recuperar, i els altres, doncs, a mesura que els vagi llegint, ja us aniré fent 5 cèntims. Uns altres dels llibres que van arribar van ser les novetats de Crimscat. La senyora del Dimas, de Carlotto. Jo de Carlotto havia llegit a l'anterior, El món no en deu res, em va agradar molt. Les traduccions del Pau Vidal són fantàstiques. Aquest el tinc pendent, però per mi, tinc que dir que Al revés i Crimscat sempre són una aposta segura. Crimscat també va treure un altre llibre del Silvestre Vilaplana. Jo d'ell també havia llegit amb la mateixa col·lecció Ossos soterrats. D'aquests dos que us he anomenat hi ha les ressenyes en el blog, després podreu recuperar els enllaços. Ossos soterrats em va agradar molt, per la qual tinc moltes ganes d'endinsar-me en aquestes dones sense nom. L'últim de la col·lecció Crimscat és Temps mort, de Llort. Llort per mi és un dels autors imprescindibles, ho he llegit quasi tot d'ell, tot m'ha agradat moltíssim, uns més que altres, lògicament, sóc una enamorada de les seves herències col·laterals. Aquest Temps mort també el tinc per llegir, però per mi Llort sempre és aposta seguríssima. I de la mateixa editorial, però amb la col·lecció en castellà, El salto de l'aranya, de la Graciela Moreno. La Graciela és una autora que a mi m'agrada molt, també he llegit tot el que ha publicat. Estan ressenyats en el blog, el Premi de Lletres del Mediterrani del 2020. També sé que és una aposta segura endinsar-me en els llibres de la Graciela, per la qual aquests 4 llibres cauran aviat veureu les ressenyes. De moment us els presento. La Coraline, del Neil Gaiman. He vist la pel·lícula, he llegit el llibre, però no el tenia. I bueno, vaig pensar que era el moment de tornar-lo a llegir, de tenir-lo. És un llibre que a mi m'agrada molt. És un llibre fantàstic, d'aventures. Tot i que l'he llegit, no us explico absolutament res. Primera, perquè això és un book haul, no es tracta de fer ressenyes, sinó de presentar els llibres. I segona, perquè és un llibre que o veieu la pel·lícula o llegiu el llibre, però de veritat val molt la pena. És un món fantàstic, molt fantàstic. Els nois de la Níquel, del Colson
Winter Heart, aquest noi és el segon premi Pulitzer que guanya, el primer va ser amb el Ferrocarril Subterrani, també editat per Periscopi. Jo encara no l'he llegit, però després aquest sí que ja el tinc llegit. Després d'haver llegit Els nois de la Níquel, tinc moltes ganes d'endinsar-me en el Ferrocarril Subterrani. És un llibre dur, molt dur. Tampoc us explico res perquè dic no es tracta d'això, tindreu la ressenya en el blog ben aviat, encara no l'he pujat, però sí que l'he acabat i és un llibre duríssim, però que val la pena llegir i parlar d'un tema tan complicat com és el racisme als Estats Units. Després de la novel·la negra, el gènere que més m'agrada i que més llegeixo és la novel·la històrica. Del Martí Gironell hi llegim molta cosa, quasi tot m'ha agradat molt, i un dels llibres que més m'ha agradat i que puc dir que és el que més m'ha agradat d'ell és El pont dels jueus, que és l'història del pont de Besalú. Quan vaig sentir que treia Paraula de jueu, que és la continuació d'aquell pont dels jueus, doncs, bueno, no vaig dubtar 0, en fer-me amb ell. No l'he llegit, tinc ganes de fer-ho, perquè ja dic, la prosa de Gironell normalment m'agrada, pocs són els llibres d'ells que m'han decebut, n'hi ha hagut algun, però precisament El pont dels jueus és un dels llibres que jo recordo amb més carinyo, que m'agrada moltíssim. El vaig llegir en un moment bastant complicat i delicat per mi i diria que em va salvar en aquells moments, i ara tinc moltes ganes de llegir El pont dels jueus. Perdó, Paraula de jueu. El pont dels jueus és l'anterior, aquest és Paraula de jueu. A través de la subscripció que tinc amb l'editorial, amb Raig Verd, em va arribar Les tombes de Tuan. És la continuació d'Un mag de Terramar, un llibre que a mi en principi em costava entrar-hi, però em va agradar moltíssim i tenia moltes ganes de que m'arribés Les tombes de Tuan per llegir-lo. És literatura fantàstica, a mi em costa una mica la literatura fantàstica, sempre ho he dit, però és una fantasia que a mi m'agrada, mags, bruixes, mons fantàstics. A part d'això, els detalls de Raig Verd, els dos punts de llibre fantàstics, maquíssims. Jo que a més faig col·lecció de punts de llibre, per mi és un super regalàs. Mireu la coberta, vull dir, és maca, no? Lo següent, són edicions molt, molt, molt acurades les que fa Raig Verd. I, bueno, caurà en breu perquè Un mag de Terramar em va agradar molt i tenia moltes ganes de tenir Les tombes de Tuan, i és aquí. També de Raig Verd em va arribar Hivern. Un dels llibres dels que més m'haureu sentit parlar, un dels llibres que més dic sempre que m'ha agradat moltíssim, és Tardor, de l'Ali Smith. Doncs ara m'ha arribat també a través de la subscripció Hivern. Hivern ha vingut acompanyat d'aquesta preciosa llibreta amb els colors de la portada de Tardor i del seu... Perdó, que se m'havia escapat, del seu punt de llibre també. Ja et dic, de veritat, Raig Verd és una d'aquelles editorials que dona gust per lo que cuida els detalls, per lo bé que treballa i sobretot per les traduccions que fa. Vull dir, Ali Smith jo no la coneixia, la vaig conèixer en Tardor. Tinc moltíssimes ganes de llegir els 4 volums perquè és un per estació. Ara ens arriba Hivern. La portada de Tardor és idèntica, però amb aquests colors. Per lo que he vist, amb lo que m'ha avançat l'editorial, la de primavera és igual però en tons grocs i la d'estiu amb tons verds. Els llums van fent tot un arbre en diferents colors. Bueno, són edicions molt, molt curades. Però a més és que a mi Tardor és un llibre que em va robar el cor. Aleshores, espero que Hivern no em decebi, segur que no, vull dir, tinc clar que no. Veieu els petits detalls. Bueno, és una editorial que treballa superbé, superbé, que dona gust de llegir. El Jordi Sirri-Fabra també és un autor que a mi m'agrada molt, que també és una aposta segura. En aquest cas, de l'editorial Univers ha tret La conspiració de Coltan, de la sèrie Mag d'Aventura. És el primer volum, no l'he llegit encara, tinc moltes ganes de fer-ho, per veure què ens explica, però ja ens ho diu, aquest és el primer cas de la Mag d'Aventura, una periodista intrèpida que s'enfronta a la investigació més important de la seva carrera. Ara més que mai haurà d'arriscar la seva vida per saber l'autèntica veritat. Content que el Jordi Sirri-Fabra és un autor que a mi no m'ha decebut mai, que m'ha agradat tot el que he llegit d'ell, tinc moltes ganes també.
tampoc puc dir gran cosa, només que m'encanta els colors de la portada, m'encanta la portada, vull dir, això sí que us ho puc dir, mireu quina meravella. Estic molt contenta amb totes les portades que he anat rebent durant aquest mes i m'he guardat per l'últim la més maca per mi. I arriba l'últim, el Club de la Buena Estrella de l'Annie Tan. Annie Tan. Mireu quina portada, per favor. Aquest llibre jo el vaig llegir, l'acabo de llegir avui mateix. Estic gravant el vídeo i veieu, encara tinc totes les marques de lectura. Per un club de lectura sobre el racisme. I el vaig començar a llegir en digital. Però després, buscant informació sobre el llibre, em vaig trobar que Planeta havia fet aquesta meravella d'edició per celebrar, crec, el 30... Ho posa aquí, no sé si ho podreu veure, a veure si puc acostar una mica al mòbil. Edició commemorativa del 30 aniversari. Quan vaig veure aquesta portada tan meravellosa, vaig decidir que me'l comprava i me'l llegia en físic. A part que prefereixo llegir en físic, també és una cosa que no he amagat mai, aquest llibre havia d'estar a la meva prestatgeria. A part de maco, preciós, té relleu, és una meravella. El llibre és una meravella. La literatura asiàtica és un dels grans temes pendents que tinc. N'he llegit molt poca. Després de llegir aquest llibre de l'Annie Tan, tinc tres més a la llista de la mateixa autora que vull llegir. Vull endinsar-me més a la seva prosa perquè és que m'ha encantat. També tinc algunes recomanacions d'alguns booktubers amb els que coincideixo bastant, de literatura asiàtica, i aviat veureu un boom de literatura asiàtica, cosa que no és normal en mi perquè dic que és el meu gran tema pendent en aquests book hauls que faig. Però bueno, de moment el que ha arribat és aquest de l'Annie Tan, que us puc dir que és preciós, el llibre i la història que ens explica. És una història quatre mares i quatre filles. No dic res, faré la ressenya i estaré en el blog. Aquí no es tracta de parlar dels llibres com a tal, sinó de presentar-vos-els. I bueno, me l'he guardat per l'últim perquè és que en té enamorada. L'edició, en té enamorada l'edició, però també l'història, de veritat que sí. Però és que l'edició la trobo tan guapa, tan sumament bonica. A més, això és la sobrecoberta, però la coberta, uiteu, és superxula. Bé, el Club de la Buena Estrella de l'Annie Tan. I fins aquí les novetats que m'han arribat a casa durant aquest mes de setembre. Ja veieu que han sigut unes quantes. Gràcies per haver arribat fins aquí. Ara al final deixaré l'enllaç al blog. En el meu perfil d'Instagram hi ha un enllaç que porta a tots els enllaços que tinc en el blog de totes les ressenyes, per si algú vol recuperar alguna. Moltes gràcies i fins la propera.